Junts per Catalunya Sant Quirze considerem que és indispensable la participació dels adolescents del poble per poder veure tot allò que tenen a dir, ja sigui preocupacions, mancances o bé noves iniciatives. Pel que fa a la participació ciutadana, no podem deixar de posar en manifest la nostra disconformitat respecte a algunes meses. Creiem que més d'una està molt degradada i s'haurien de repensar el més aviat possible. Vostès aquí han fet una cosa que és puntual, ens estem arribant que és costum tornar a fer-les. Per tot, perquè no tenim una relació de puestos de treball feta. Això s'hi va demanar durant l'anterior mandat, aquest mandat se'ls ha tornat a demanar que ho facin, aleshores ens abstindrem. Farem una abstenció crítica perquè els proveïdors ja han fet la feina i a dia d'avui encara no han cobrat. I això vol dir que porten més de 4 mesos sobre la taula. El que volem deixar clar, doncs, des de Junts és aquesta manca de previsió, de manca de transparència, de portar a aprovar aquest punt avui a ple sense haver explicat en tan sols 2 minuts aquest gasto de 20.000 euros. Aquesta gestió i la manca de negociació i de diàleg, de dir, escolta, ens trobem en aquesta situació, penso que és fonamental. La seva incapacitat negociadora fa que el poble perdi un llençol a cada bugada. Estem debatent aquí una cosa que nosaltres no podrem votar a favor, perquè ens hem trobat que vostès segueixen sense cap mena de mà estesa. Un dels punts que nosaltres vam dir és el pla d'inversions de barri a barri. I vostès no ens van voler comprar la negociació. Per què no la va comprar? No ho sap. Els veïns i veïnes de Sant Quirze no es mereixen aquesta manera de governar el nostre poble i vostès, jo els hi torno a repetir, posen l'intermitent cap a l'esquerra i finalment giren cap a la dreta. El més semblant a debatre pressupostos ha estat avui. Avui ha estat el dia que entre tots més hem parlat de negociar, de parlar, de debatre, almenys de manera conjunta.